sense uns mitjans de comunicació públics que diguem-ne tinguin una cura de la nostra cultura i entre elles de la nostra música, de la música que se fa al País Valencià, dic, estem coixos, ens falta un recolzament dels mitjans de comunicació visuals i d'àudio i de ràdio per expandir i per fer conèixer el nostre treball, que en aquests moments pues, es queda com invisibilitzat, com si no existira en els mitjans de comunicació.